tal d'entendre l'obra de l'Ivan Forcadell, podem començar dient que és un pop art o un art brut, però alhora no s'inscriu dins de cap d'aquestes categories, d'aquests cànons. Al llarg de la fabricació de l'exposició hem parlat molt sobre afirmacions i no afirmacions, és a dir, podem veure rastres del cubisme, de l'expressionisme en aquesta obra, però no és cubisme ben bé, no és expressionisme ben bé, no és pop art ben bé tampoc. I també hem parlat en termes de... es tracta d'una antologia, no antologia, un homenatge, no homenatge, a la vida, a la infantesa de l'Ivan. Per això dic que ens trobem davant una gran mostra de desobediència, una fugida dels cànons, i ho fa des d'un punt de vista molt... ho fa des d'una estratègia molt pura, és a dir, no hi ha estratègia gairebé, no hi ha una intenció de desobeir o de fugir, però ho fa perquè treballa a partir de rauses, treballa a partir d'emocions, a partir de coses quotidianes, òbviament, allò que quan va pels carrers, allò que ell va absorbint i va canalitzant.